He d'aprendre a viure i tornar a començar. Viure en silenci, ser invisible, no em farà avançar. Després miro l'altra gent, veig que em miren diferent i vull canviar. És l'hora, m'he de despertar, vull ser feliç, vull viure així. Això és tot guardar, no s'han de fer totes. Més per disfrutar, la vida sempre es va sumant al que tens del que has donat. Molt bé. Perfecte, hem trobat la paraula.